hi ha una cosa que a vegades els adults i els professionals els cabreja molt, la idea de dir que no es pot ser adolescent sense experimentar. No es pot ser i no és bo ser adolescent sense experimentar. La discussió nostra és en qui li es fiquen, fins a on poden, com els ajudem, com ho posem les xarxes protectores, però imagina una adolescència sense experimentació és un desastre des de, des de, des de, punt, de tots els punts de vista. Ja dic, amb totes les variabilitats, clar clar, poden venir els nostres col·legues sobre el cervell adolescent en construcció i companyia. És d'històries. L'adolescència justament és una etapa, fins i tot neurològicament, destinada a estructurar com s'organitza. Com s'estructura? Bebem aigua, estudiant a casa i sortir de la mà dels pares? és Impossible. S'estructurarà sobre la base d'una sèrie d'experiències de les quals s haurà d'aprendre, de les quals s haurà d'aprendre. I dir qui li ajuda a aprendre? La discussió no és què diu, sinó com, li, com se li ajuda a descobrir què està vivint.